I ara sí, és el moment amb tots vostès doncs, de tenir Rayo Verde. Laura. Molt contents de tenir-vos. Amb tots vostès, Laura Huerga. Bueno. Il·lustra'ns. Això, ara. Eh, bé, eh, en realitat, Raig Verde s'ha presentat dos vegades al programa de la Unió Europea. Un va ser un fracàs, eh, l'altre un èxit, i com jo sempre faig les coses una mica diferent, us plantejaré també la part del fracàs de sí. per què vam fracassar perquè, perquè em sembla que d'allà vam aprendre molt i per això després eh, vam aconseguir el projecte en la següent convocatòria. en la primera convocatòria vam tenir 92 punts de 100, això vol dir un 9,2, la nota de tall eren 96 punts de 100 i els punts que ens faltaven eren tots de promoció, és a dir, la rellevància del projecte era del 100%, no es qüestionava en cap cas que els nostres projectes siguessin bons, sinó la manera en com els anàvem a promocionar. Això vol dir que el nostre error absolut estava en com estàvem explicant que no com ho estàvem fent, perquè ells no veuen com ho fas, ells només veuen com ho expliques. Com estàvem nosaltres explicant que com faríem aquella promoció, Eh, d'aquí vam aprendre que això ho havíem de millorar i a eh, la següent convocatòria la nota de tall va ser eh, 79 sobre 100 també perquè van canviar moltes coses han canviat molt poques en aquesta última convocatòria respecte a l'anterior que no és la meva perquè són convocatòries de projectes de dos anys però es convoquen cada any la meva és de fa dos anys eh, van canviar moltes coses la nota de tall era 79 sobre 100 nosaltres vam treure 84 Tres punts dels quals eren per premis de la Unió Europea. Teníem un llibre que fèiem en castellà i català, és un punt per cada llibre, i un altre punt que era d'un altre llibre que només fèiem en castellà. Eh, clar, això què suposa? Son... Per això baixa tant eh, la nota de tall, perquè 10 punts eren només per premis de la Unió Europea en aquella convocatòria. Llavors la nota eh, estava més aviat sobre 90, no? era 79 de sobre 90, la nota de tall, però a nosaltres guanyàvem aquells tres punts no? que ens feien que fos sobre 87. Eh, llavors aquests 84 punts sobre 100 va ser sobretot perquè vam millorar la nostra part, ja dic, eh? no de com ho fem, sinó de com ho expliquem, i aquí és on vull fer molt, molt d'incís que us heu d'explicar molt bé. Si puc fer una comparació amb les reintegrables, precisament és que les reintegrables hi ha molt número i en aquí hi ha molta paraula. Bàsicament la comparació essencial seria aquesta. Aquí el que és essencial és que ho expliqueu tot molt bé i en pas que són estrictament en anglès, com la cover letter i la declaració d'intencions i alguna cosa més, eh, o sigui, no teniu eh, cap por en que us ho faci un traductor o que us ho corregeixi algú que sàpiga anglès de veritat, perquè penseu en quan vosaltres rebeu un original en català i està bé, però està mal escrit, què feu? El descarteu de seguida, oi?, doncs pues això vindria a ser una mica similar. Si teniu una carta en anglès mal escrita, fora. De fet, això m'ho va explicar Sahalina a mi i, i li vaig fer cas eh, a, a l'Anny. Eh, més coses. Eh, llegiu molt bé la convocatòria. És a dir, per saber explicar les coses bé i per saber eh, què volen llegir, heu de llegir vosaltres molt bé. Eh, L'avantatge de la Unió Europea és que és el que ens dona bé, són les paraules, tant llegides com escrites. Llegiu, llegiu molt bé i expliqueu les coses tal com ells volen que les expliqueu. No us faci por explicar coses de més. O sigui, millor que expliqueu de més, en plan, coses que us semblin de vegades fins i tot absurdes, eh? Eh, perquè després a mi en les cartes de reconeixement m'ho han posat, en les resolucions eh, des de que va ser el llibre jo que sé, millor ficció traduïda de 2013 que va sortir a la jo que sé, eh, fins a jo que sé, el premi d'una fira literària o qualsevol cosa, qualsevol reconeixement en diaris, que us facin de l'editorial, dels llibres, tot és molt important. Eh, I és millor que ho expliqueu a que no ho expliqueu. Més coses. Eh... Clar, nosaltres vam, en realitat res del que vam fer és casual, vam presentar un projecte de 56.000 euros, o sigui de 112.000, de 56.000, per no haver de fer aquesta auditoria, perquè això és una despesa que faríeu sense tenir la subvenció, no sabeu si tindreu la subvenció, no us arrisqueu, ens van donar el projecte només a 63 de 261, i t'ho posen a la resolució, és un, ets un dels escollits, un dels 63, però clar, 200 han estat exclosos de d'aquesta resolució. Això què vol dir? No feu despeses que no pugueu assumir si després no us donen la, la subvenció. I el mateix relacionat amb els contractes. Eh, clar que jo podria haver fet un, un pressupost molt més alt, però no m'interessava perquè superaria els 60.000 aquests euros que m'obligaven a fer aquesta auditoria interna i que no volia fer. Eh, no per res, sinó per no fer la despesa. Eh, més coses. Nosaltres vam presentar un projecte, com deia, de 10 llibres, en realitat tenen 6 llibres, molts dels quals estaven traduïts a dues llengües, però compten com llibres diferents. Eh, van donar molta importància a la diversitat de la procedència dels llibres, Polònia, Croàcia, Bèlgica, Irlanda, Portugal... Eh, és molt important el tema de la traducció, penseu que és una subvenció a la traducció literària i és tan important la qualitat de les propostes que vosaltres eh, aporteu, que això a més heu de fer incís en per què és important i quina singularitat tenen cada, cada una de les vostres propostes, eh, però també és molt important el paper que doneu al traductor. Una de les coses que ens van valorar positivament és el fet de que nosaltres posem el nom del traductor a la coberta, la biografia del traductor a la solapa, eh, que tenim una pestanya de traductors a la nostra web, dintre del que són autors, eh, i això ells ho valoren molt positivament, perquè precisament el que estan treballant és per la bona traducció literària. Eh, donàvem molta importància no només al fet de que treballéssim amb bons traductors, sinó també en que creéssim nous espais de traducció. Eh, Croat Català és un bon exemple. Mm, hem treballat amb un traductor que treballa molt bé italià-català, però com va estar molts anys al Zagreb, a la Universitat del Zagreb, doncs eh, li van proposar aquesta traducció del croat al català, li va agradar molt la proposta i el resultat ha sigut molt bo. Ells també això ho van valorar, que, que creàvem nous espais de traducció, però sobretot la qualitat dels traductors, eh, o sigui, dels currículums dels traductors, eh, és bastant important. <coughs> el tema de les en anglès és molt important. Ah, això de les llengües que comentava abans, eh, eh han, bueno, em sembla que hi ha algun canvi perquè he vist això de les llengües minoritàries, de llengües minoritàries no és bo aquest any o com va? No, que sí, que sí. Té, té punts ah, tens, pun sí, tens punts. Extras. Si fas d'espanyol de, de a anglès i d'espanyol a francès, és, és elegible. Sí. Però passarà per davant en punts externs, d'alguna manera, en la comitè de valoració, si fas d'espanyol de... De... a croata. Clar. S'entén? No, de croata a espanyol. Correcte, xerto, certo. xerto. Correcte, correcte. correcte. Sí, sí. Val, doncs és el mateix. En aquella convocatòria... En qualsevol cas, que no siguin els cinc grans pels cinc grans. Exacte, en qualsevol cas que no sigui així. És important, clar, quan nosaltres feia... O sigui, dintre de la proposta teníem una barreja, per sort, de coses, no?, però només tenim una barreja de 5 a 5, és a dir, anglès-espanyol. Eh, les altres propostes eren més aviat doncs, el català, que ja és una llengua minoritària, i des de llengües minoritàries com eren polonès, el croat o el neerlandès. Eh... Si hi ha alguna pregunta, em podeu totalment... O sigui, Moscú, podeu... sí. però Marta, tu tens molt a dir aquí, no? També? No, no, no interrumpir, no contribuir. No, lo digo porque se ha presentado, porque tiene, en fin, que también contribuyas a Pues en catalán en castellano, que preferimos. No, catalán, vamos a ah. estamos. Bueno, no, yo soy de Viena y experiencias que hemos tenido. Tingut... Micro, micro. pueden registrar la tu la intervención. Vale. Vale. Uh, per exemple, experiències de fracàs, com dius tu, que un any vam presentar els assajos de Montaigne i com que eren assajos doncs, no, no van entrar, com més lògic, per més que fos un, un clàssic i tal. Uh, després, l'any passat ens vam presentar sense cap títol que fos de Premi Europeu i no vam entrar. Vam tenir una puntuació pràcticament de amb tot i de les tres, quatre parts que hi havia, una era el premi, de les altres tres, amb doncs vam en, en, una ens va fallar un punt i les altres teníem doncs, el 100% de punts i no vam entrar. I aleshores vam fer una carta de queixa sobre aquest tema que, clar, era pràcticament, no tenies un premi europeu o si no ja podies publicar el que volguessis, justificar el que volguessis i S'han adonat d'això, eh? O sigui, ha, va, va ha ser canviat. molt criticat perquè usuaris Perdó. com tu, sol·licitants com tu amb, amb bons projectes amb, de seguida a llogar sí. i un dels temes que han retocat és l'escala de punts sí. per a minorar sí. l'impacte de tenir punts extres per, per, per premi. Sí. Perquè si no, quedava clar que la balança s'anava a un tipus... Un... Clar, la línia de talla situava, i ho ha explicat molt bé la Laura... Cap a, cap a tots aquells que tenien premis. Llavors ho han evitat i abans valia 25 punts, aquesta àrea val només 15, o sigui, ho han aminorat. Ho sí. està, perquè està en el, en el discurs genèric de la, si no, del septeni. Com en una perversió, no? Que, Exacte, si perversió és paraula. Si tenir punts, havies de... Era com dir, vostè vol això, però ha de passar per aquí, per, sí. ha de passar per l'aro, sí. sí, sí. Ho han aminorat, eh? De tota manera, jo aconsellaria tenir l'ull eh, per anar bé am am no posar no posar tots els premis, però tenir no, però un... si, si hi ha sinergies naturals, tenir algun. Home, per acabes de dir quinsar sobre 100. Mm. No, 15 15 punts valdria ara mateix, valia 25. Sí. I ara són 15 sobre 100 No, era era per reforçar que deia Home, ella. Re, realment, que era el sí i el no, tenir-lo o no tenir-lo. en notes -te de detall, notes detall per aprovar de 85 aproximadament, sí, és no. que o tens un almenys o si no realment sí. francament difícil. És que és, I, és... Inclús amb la nova puntuació, eh, inclús la nova puntuació. se farà protesta, És claro. mm -hmm. es que obligatoriament te obligava a tenir un. Pero curiosamente, perdón, porque yo no los conozco, no sé Marta o tú eh, eh, Laura, en dos ocasiones, eh, tanto en la, en la jornada de Madrid como en, en la en la jornada que tuvimos en Berlín con vosotros, en la reunión, eh, confirmaron que era buena, esa, esos, que, que les había servido eh, para conocer una literatura que no conocían, porque ya sabes que los premios literarios tienen ahí una parte política, en fin que producen un cierto escepticismo. Eh, es, un poco la la idea la idea la idea global y tanto esta persona que estuvo en nuestra jornada como nuestra colega europea, eh, portuguesa dijo que realmente eran libros de interesantes eh dejo eso ahí encima de la mesa porque yo soy el primero que quizá a priori hubiera tenido cierta cierta reserva. Sí, de de, de fetes eh? es es virate, los los premios de la Unión Europea son libros muy bons en general, sí, son premis que realmente el que volan és una visibilitat a la qualitat literària i a autors novells, o sigui que té una... autors novells joves, 40-45 anys, eh, amb un màxim de quatre obres publicades, un mínim de dos, i realment jo eh, ens vam convidar arrel de d'haver publicat algun premi de la Unió Europea, em sembla que va ser, ens van convidar a la, als últims premis de la Unió Europea, i a mi em donaven ganes de publicar-ho tot. O sigui, que vull dir, és molt interessant, és una manera de descobrir coses noves que... O sigui, vull dir, si t'afanegeu una mica en el tema dels premis literaris, és molt fàcil que trobeu alguna cosa que us interessi, eh? Perquè, a més, la diversitat de temes, de procedències i de tot eh, és fascinant. I cada, cada any fan un llibre sobre això i al web també ho posen. Jo us ho recomano que, com a mínim, us ho mireu. I 15 punts, són molts punts, eh? Ja a la meva eren 10 i no tenir-ne no m'hagués clos en el meu cas perquè tenia 81 sense els premis, però clar, em quedava a dos punts de la nota de tall, eh? 81 quan la nota de tall era 79, o sigui que... Vull dir, i això amb una... Ara ho repassarem, però la rellevància del projecte era també molt alta i, i tot va pujar bastant. Bé, eh, també molt important el tema de la distribució i promoció aquí també heu de ser exhaustius, és a dir, des de si feu le o no l'hi feu, des de si distribuïu això, si aneu a festival, si aneu a fira, si aneu a llibres llibres, si aneu a jo sé, qualsevol cosa, aneu a València, si aneu a Madrid a parlar amb llibreries, si aneu a qualsevol lloc per vendre drets, feires internacionals o nacionals, tot això ho heu de posar. És molt important que sigueu molt exhaustius en l'explicació de la vostra activitat diària, perquè al final tots ho fem. Eh, què més? Bueno, si voleu, fem això, fem un repàs a la puntuació que més o menys ens van fer perquè pugueu... Bueno, jo també vaig aprendre d'això, segueixo sent dolent amb el tema de promoció. Eh, una cosa que sí que és veritat que van destacar en la carta de, de la resolució eh, és que la, la nostra proposta era molt realista. Nosaltres no vam inflar números de vendes ni coses així perquè eh, no ens semblava... Clar, quan després ens demanessin resultats i tot fos baix, doncs es notaria molt que, no, que havíem inflat números. I no ho vam fer per una qüestió de... de Bé, bueno, potser, no? Eh, I ells això ho vola, valoraven com una cosa bona, és a dir, era una proposta realista eh, en quant als números de venda, en quant a, a, tot el que plantejaven, i a més que era molt coherent amb el catàleg que nosaltres ja tenim a Raig verd, moltes vegades van insistir en que érem una editorial molt jove, molt jove, molt jove, però que havíem fet moltes coses en molt poc temps, i, però perquè ho vam explicar tot, és que quan dic que sigueu exhaustius és, és que, no sé, m'han trucat de l'ISEC i m'han felicitat de, no sé, del que hem fet l'últim any, jo sé, però tot ho heu d'explicar. Eh, llavors, la puntuació que ens van fer, ja us dic, que és la convocatòria de fa dos anys, us heu de llegir molt bé la convocatòria d'aquest any, però us explico aquesta perquè us feu una idea. 84, 84 punts sobre 100. Eh? La rellevància eren 33 sobre 35. O sigui, un projecte molt relevant tant en quant la convocatòria d'aquell any. És a dir, projecte literari, destacaven bueno, la professionalització i la promoció dels traductors, Eh, destacant doncs, també els premis europeus que teníem, la diversitat de països d'on venien i també les llengües a les quals traduïem perquè teníem el castellà però també teníem el català, llengua minoritària recordeu que és bo no és, no és bo quan feu anglès català, això és molt dolent no és bo francès català o alemany català, això, això és dolent però qualsevol altra llengua i n'hi ha moltes, eh, més de 20 minoritàries al català és molt bo només teníem, ja us dic, aquella de l'anglès al castellà, com, com a cosa dolenta, i era irlandès, o sigui, en el fons. Eh, podies més o menys colar-ho. Eh, què més? Qualitat dels continguts i activitats, 28 sobre 100, ai, sobre 30. Eh, doncs això, aquí ens, ens, ens destacava que el pressupost era realista, quan parlo de pressupost eh, parlo d'una cosa que és un Excel, que són dues pàgines, i també depèn de quants llibres pressuposteu, però on us diu, us ho demanen tot per gruix, és a dir, quan eh, us costarà en traduccions, en promoció, en fotografies dels autors, en il·lustracions, en portades, en maquetació, en correcció, i us demanen el gruix dels 10 llibres, és a dir, no us imagineu un pressupost exhaustiu. De fet, jo us vull animar molt, tot i que les xifres, ja us dic, de 60 sobre 260 no són molt bones, Eh, jo us recomano molt que intenteu eh, fer-la, tot i la feina que dona a nivell de documentació i d'escriure, de, però si us la dones no són molts calés. Penseu que són el 50% de tota la vostra despesa, no de la traducció, perquè això ho van canviar en comptes de fer el 100% de la traducció, ho van canviar el 50% de la despesa total, és a dir, impressió, eh, traducció, promoció... Clar, això també a mi em va ajudar a canviar el projecte. Quan ens van rebutjar el projecte només era la traducció quan van canviar el, la, el pressupost, la traducció, promoció i tot això, a mi em va suposar eh, una facilitat en dir, mira, podré promocionar més, què, què em suposa a mi aquesta subvenció? Podré promocionar més perquè com el 50% de la promoció me la pagarà la Unió Europea, podré gastar més en això. Vull dir, aquí podeu jugar una mica eh, que, que el pressupost eh, pot ser més alt precisament perquè el 50% el tindreu, el tindreu pagat per la Unió Europea. Eh, no vam explicar gairebé el tema dels... Jo crec que va ser una qüestió de redacció de quants llibres fèiem l'any i quants eren traduccions. Això no es va entendre i és els dos punts aquests que ens falten eh, per arribar als 30. Però jo crec que va ser una qüestió de, de redacció. Eh, promoció i comunicació eh, del PAC 20 sobre 25. Eh, això és molt, molt dolent. O sigui, Treure 5 punts perquè perquè el tema de promoció eh, no l'hem sabut explicar bé, doncs és eh, doncs una llàstima. No? I aquí és on jo hauré de fer una reflexió en com ho expliquem aquest any. Tot i que hem guanyat punts, és evident que, que hi ha alguna cosa que no, que no, no ha funcionat. No? Sí que destacaven el tema de l'ebook, sí que destacaven el tema de, dels mercats castellà i català, el fet que començaven distribucions a Llatinoamèrica tot això ho destacaven com coses bones, el fet que fem ebook, bé, tot, tot això era, era bo, però bé, clar, una cosa dolenta és que som molt joves, el tema de tenir només 4 anys de vida en aquell moment eren 2, doncs ens perjudicaven en, en, en alguns punts, 2 no? i mig o 3, eh? bueno, però, però clar, eh, són 5 punts però això que som very young ens ho posaven a tot arreu. Eh? O sigui, de vegades com a cosa bona, de vegades com a cosa dolenta. O sigui, són joves i han aconseguit moltes coses o és que són molt joves, saps? Bueno, no passa res. Eh, 3 punts sobre 10 pels guanyadors, és a dir, en aquell, en aquell moment era de cada llibre que tinguessis, eh, ho fèiem prorratejat i a veure quants pla plantejaves en premi. Llavors, ens, com teníem 10 llibres, ens van donar un punt per cada llibre que tenia premi de literatura. Nosaltres teníem dos, ja us dic, un dels quals fèiem castellà i català, no, com comptaven com tres. Eh, I això era tot. Clar. Llavors, eh, en anglès heu de fer la declaració d'honor, heu de fer... Bé, bueno, però això està fet, eh, només heu de signar i tal el cover letter, el pressupost. El cover letter és una presentació del que sou i del que voleu fer, o sigui, del que esteu fent i del que voleu fer amb el projecte de la Unió Europea. És molt important que relacioneu totes dues coses, el que feu i el que voleu aconseguir amb el projecte de la Unió Europea. Eh, I després nosaltres el que vam fer era una mica desglossar eh, què volíem aconseguir en cada llibre i per què els fèiem en cada llengua. Eh. La carta esta de presentación, la cover letter, es el único documento que te permite cierta flexibilidad, porque no es un template, no es un documento protocolarizado. La carta, la declaración de honor, es una, la, están todos, eh, digamos, eh, eh, sistematizados. Y la, cuando tienes alguna excep excepcionalidad, alguna es la cover letter, la que te permite cierta flexibilidad. Sí. Y eso no da a para hacer publicidad, o si sigui, da para hablar bus altas con más millos. que és que, que ho sou, eh? eh llavors, això, eh, estava el, el pressupost ja us dic que és molt senzill i ja, després hi ha un PDF que és bastant complicat en el sentit que, clar, quan vas afegint llibres es fa, clar, farragós, quants més llibres més feina, això és evident, però també, clar, eh, eh, podeu ser més ambiciosos o menys. Sí que us recomano això perquè jo no sabia que si us treien un llibre el projecte tenia viabilitat, Pero claro, si poseu només tres e os treuen un eh yo tamén recomano que Es que eso, creo que non lo dieron como novedad para la próxima convocatoria, es de para esta ¿Tivestes que mandar el libro? Antes era obligatorio, ahora ya no. Ja te lo digo. Em sembla que no, eh? Incluso si era un libro incunable de esos que no podías, pues era obligatorio. Tenías que explicar por qué no lo encontrabas, incluso aceptando fotocopias. Pero nos han dicho que en la próxima ya no hay que enviarlo. Em sembla que sí. Em sembla que sí i, a més, en algun cas era molt complicat perquè no tots els editors són tan eh, ràpids i tal. Eh, vull dir, ens costava aconseguir els originals en físic. I, a més, en demanaven dos, em sembla. Sí una cosa molt, molt complicada. I de després et quedaves per demanar als altres autors ja ni... En el moment de la concessió, eh? Quan, quan, eres, quan, quan t'havien concedit, eh? No abans. No ho, no ho sé, absolut. no ho sé, però, però venia a ser complicat. No ho recordo, no ho recordo. No? fa ja. No recordo, però jo recordo la dificultat d'aconseguir els, els llibres. Mm. bueno, si això, no està doncs perfecte. No, el que sí que recordo era la, la facilitat de pujar els documents i tot això, és que penseu que enviar coses, al final, en aquell moment ens feien enviar un CD també, però podia ser fora de de convocatòria, és a dir, que passessin els dies de la data de tall no passava res, el CD podia arribar quan arribés, però havies d'enviar tot el que era digital en el seu moment. I em sembla que ara CD no s'ha d'enviar. Mm. És perfecte, o sigui, el tema de fer el CD... Pf. Bueno, més coses. És una cosa? Sí, sí. No, que ah, d'això d'enviar els originals, l'última vegada em sembla que podies enviar, si no el tenies, enviar fotocòpia de les 10 primeres pàgines o 20 o que no feia falta. Perfecte. I després volia comentar això de la cover letter, que no sé, potser utilitzem vocabulari diferent, nosaltres només posàvem, us enviem tal, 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 de la convocatòria tal i ja està. I on parlàvem de nosaltres és en el document que diuen Strategy també, jo a tot arreu. era purament de dir convocatòria tal, llibres tals, Sí, bueno, jo la vaig aprofitar per explicar... Eh. La, Laura, deixa'm posar, posar llum a la nomenclatura, perquè això passa en totes les convocatòries, motocicletes, plaques solars, audiovisuals. Tu pots fer una cover letter, que és això que tu has fet, que és perfectament admissible, però si vols aprofitar el document, com deia l'Augusto, per vendre't, està molt bé que li posis aquest punt de nota d'intencions a, a la cover letter, en la qual tu vens, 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 per què dirigeix la Comissió Europea, per què vostè, Comissió Europea, m'ha de fer confiança en mi, perquè sóc estupendo, mm. perquè estic fent el que vostè vol. Saps el que vull dir? És a dir, no és només acusa de recibo, sinó aprofitar un document més que tens per continuar venent la teva candidatura. Ho I ho ho que... Sí, no, no, crec que sigui millor ni pitjor. No és ni millor eh, però... ni pitjor, Són, maneres, d'entendre les let... notes d'intencions, les notes, les letters of commitment i tota aquest, aquesta gradació de documents sí, que, que comencen la... amb un cover letter. També tinc l'estratègia, però l'estratègia sí que feia més incís. Això, so, nosotros, com nos la piden a veces, eh, tenemos modelos de, de las cover letters estas y les hay, desde lo que tú dices, a la convocatòria 3 3.1 con este título y las hay, mi niño es muy guapo, o sea que las hay desde muy muy largas a muy cortas, como te permite esa flexibilidad, cada uno intenta utilizarla para pasar el mensaje que le interesa. Sí, sí. Sí, bueno, ja dic, eh, jo sí que les plantejava una miqueta de maneres diferents, però l'estratègia per mi està molt clara, que és, o sigui, és, és com, com distribuíem, com promocionàvem, com faria que aquests llibres eh, arribessin al seu públic. I en canvi per mi la Cover Letter era perquè el meu projecte era dient per aquella convocatòria d'aquella subvenció. No? Eh, bueno, bàsicament és aprofitar un espai més per, per vendre el projecte. I de fet coses que he posat a la Cover Letter me les han posat després a la resolució. O sigui que sí que és important, estic pensant, perquè, perquè me les han posat a la, a la valoració, als punts de valoració. Bueno, Um, jo crec que més o menys... Espera, eh? Ah, sí, una mica de repàs de dossiers de premsa de coses de l'editorial. No és que poseu un dossier de premsa, però sí que destaqueu coses que hagin sortit a la premsa i tot això. Um, justificar què ens aporta cada obra com a això que us deia, eh, singularitats... Um, ja està. Jo crec que més o menys és això i potser si teniu preguntes, les que vulgueu. Perquè... Companys, pregunta, sí. Eh, hola, anem a veure. Jo porto només eh, un any i mig amb l'editorial, o sigui que avui no puc... No l'any que, ve, que, ve, que, ve, que ve diran... Que ve. Però sí, ja però no és tan jove. El que passa és que sí que d'una obra que ja tenim ja hem fet una, una traducció que estem subvencionant nosaltres. Jo aquesta novel·la la podria presentar l'any vinent per demanar aquesta subvenció, aunque ja estigui, ja estigui traduïda. Es pot fer? És el que dèiem, Augusto, sí, entendiste, eh? El, és, es, el que dèiem. Tu pots presentar, però has de complir les condicions d'elegibilitat com a cost elegible en la data de cost elegible que presentes. Una altra cosa és que tu tinguis el teu deal perquè ja ho tens preparat, pagat o mig pagat. Um, Augusto, és així, sí, no? Sí, sí, sí. sí. Mm. Però, clar, si, sí, si sí, ja, ja està pagat, o sigui, ja l'estem subvencionat i tot això, sí, però... Lo, lo único, y eso también Alex lo puede decir, se encienden todas las luces rojas cuando incurres en doble financiación europea, es decir, otro programa. Si la tuya ya ha sido subvencionada, tendrías que estar en ese eh, terreno de excepcionalidad que tienes que explicar con mucha, con mucha precisión. En cualquier caso, en tu paquete pon otra más por si acaso. Porque si, bueno, si esta te la rechazan, no bueno, eso está tenido, claro. doble alarma, eh? la doble finançament, finançament sí. això segur, i l'altra alarma és que a l'hora de justificar que no et sortis de la data no. de pagament, és a dir, que estigui en condicions d'elegibilitat de pagament, que és com sempre, és a dir, eh, uh, jo ara faig la traslació, i la Maria ho sap molt bé, amb mode els drets del guió per la pel·lícula, et, et donen suport a desenvolupament, tu pots tenir el teu deal amb el teu guionista, la, el primer tractament, etc etc. però com t'admeten com costa elegible? Fins un any abans de debat de sol·licitud si tu tens, després quan justifiques se te'n va la data perquè el documentalment no ho tens bé, ho deia la Laura, ja estàs begut i per tant, has de tenir, pensar això ahead of time, no? És a dir, et pot, ser, et pot ser interessant perquè, hosti, si, si m'ajuda la Comissió Europea, hòstia, doncs pues ja m'ho soluciona uh -huh. i faig, recuperes caix que vas avalentar amb un projecte que tira endavant i que anava amb el teu instincte com tu volies. Però aquesta és l'alarma, que tot et quadri per dates. Pots explicar, o sigui, és una obra traduïda ja eh, internament? o li ho encarregat de, algú o... Del, del fons editorial nostre que, mm. que, que la, nosaltres, jo com a editora l'estic subvencionant jo mm. ja, però l'heu publicat ja està publicat en castellà pues no. no, clar, si està publicat no clar. està publicat en castellà ah. però no en català però, no. No, en català, no. però vale, la voleu fer en català però... no, la volem fer, ja està traduïda a l'anglès Mm. O sigui, la tenim en castellà i l'acaba de traduir a l'anglès i l'estem promocionant ja. Ah, doncs llavors, llavors ja està, el, el projecte no, no és elegible. No, clar, és que no, s'ha no, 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 jo estava pensant, no, quan, eh? quan tens la bambalina, és a dir, com la Això cuina, és. tu no, dones, no treus el tupperware però el tens al, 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 al congelador. I llavors, clar, quan ho vas cuinar, ah, no ho sé, estàs sí, perfectament no. congelat i a punt de sortir, però tu no, no has llançat, o sigui... Clar, no, el, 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 és el tema això. és molt clar, el tema és, és una subvenció a projecte. A projecte. Vale. Eh? No, no és una, una subvenció a llibre ja editat, o sigui, és un projecte. Una altra cosa és en aquest projecte com tu pots modificar aquestes dades de contractes perquè et coincideixi, però si tu el llibre ja el tens publicat ja no és objecte de subvenció. Clar, perquè es valora la idoneïtat de poder traduir el llibre i la teva pla i tot el que li fas de guarnició per llançar allò a nivell de promoció, perquè va bé per donar a conèixer aquest autor, perquè va amb la línia editorial teva, perquè va amb els objectius d'Europa, perquè aquella obra explica uns valors determinats de diversitat o de cultura, perquè va ser premi no sé què en tants territoris, perquè va tenir tants lectors en el seu... Si auto ya, ya está, ya sabes a ¿Se sabe, es, como... sí, sí. es como película un estrenada. Ya, ya está. Okay. gracias. Sorry. Luego no ha habido preguntas, pero que están también. Tenemos un FAC, ¿no? un una, una... glosario de preguntas contestadas que suelen ser muy habituales. Es un libro con muchos cuentos. Pues es un libro, no son muchos autores. Todas estas pequeñas minuciosidades también están resueltas en el caso de que estuviéramos en ese escenario. més? No voleu? No. <laughs> Os passo la responsabilitat. Os tenéis que dar de alta sí. en el portal de participantes de la Unió Qu -quants, Europea. Quants, de vosaltres Eso. us sona o del portal de participantes ECAS i PIC NUMBER? Ah, això és molt fàcil, eh? que semblava molt complicat. És molt fàcil fer-ho i feu ho ja. O sigui, aneu a participar o no, feu-ho, eh? perquè és molt fàcil. Ja estaré informats no us ha de preocupar, això només que tingueu uns certs 48 hores de marge, com a molt, de què, de què? per donar-te d'alta el pic number, si no s'entén alguna cosa, va ràpid. Sí, és ràpid. Va ràpid. Tu també nosaltres també tenim. És un portal de participants, és com el, com el, com el registre d'empreses eh, qualsevol empresa que vol negociar amb la Comissió Europea, motocicletes, plaques solars i també cultura, té que tenir un pic number que és forever and ever. Tu és autogestionable, en la qual tu li dius a la Comissió qui ets tu, i tu autogestiones pujant la documentació que et demana i li comuniques que ets el qui ets, si ets una ONG si ets amb fan de lucre, sense fan de lucre si ets un consorci, si ets, si ets entitat pública, si ets entitat privada si ets el que sigui um, i llavors amb uns documents que et demana que estiguis pujant això et dona un número forever and ever, que és el peak number on hi ha una sèrie de gent a darrere que tu col·loques com a representant legal aquest número és el que et permet anar a qualsevol subvenció de Comissió Europea i dir vull subvenció a la ajuda de motocicletes, a plaques solars a traducció Llavors tu demà poses el teu número i et genera una sol·licitud. Què fa la Comissió Europea? Té aquell número dormit i en el cas de ser seleccionat va buscar la teva documentació que has posat allà, que bàsicament, segons qui ets, patronat, consorci, fan de lucre, fan de lucre, sempre està el registre mercantil, bàsicament, i altres documents que tenen a veure amb la teva entitat jurídica. I en el portal de participants, això hi ha una direcció, de, de això és un link, és una pàgina web, una està pàgina web, està a, a la nostra web, t'ho podem fer arribar, eh? és Comissió Europea, welcome, you are in the participant portal, you are... No, no, no. És un, és altre que es, que es diu específicament és portal de participant. Que el però que tens des de que el pots trobar l'enllaç en les nostres websites, claro, està no. disponible. I nosaltres tenim això. Quan acabem la sessió et donem la targeta sí. i sí. fem un hotline, nosaltres estem molt acostumats sí. a fer això, per això he preguntat, qui de vosaltres no li sona? Mm. Perquè és, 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 com, és, com, és com el número d'Hisenda o el número d'IVA, però de registre d'empreses, i en aquest cas d'empreses mm. culturals. Y de hecho, perdona, por si hicierais un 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 proyecto de cooperació, eh, vosaltres metíeix vos pic number i os iban a pedir el del socio, su ecolde, y ahí ya dándole, metiéndole el propi formulari ya se va a descargar los datos elementales, ¿no? Uh -huh. Sí, yo volia preguntar también para les editorials que portem poc temps, quants llibres representa que s'han de tenir en el catàleg, perquè et faigin una mica de cas. Mm. ¿Cómo, cómo? Perdón. Sí, ¿cuántos libros hay que tener en el catálogo para que consideres pues eso que, lo, mire, que eres una editorial? Yo, yo me ha gustado mucho lo que ha dicho Laura. Eh, teóricamente, no. Ella, somos, eh, como decías, pequeños, pequeños, pequeños. No no hace falta ¿Cómo? que tengas un catálogo ¿no? extraordinario. Tú has insistido mucho en ese perfil que no tiene por qué ser una editorial con una trayectoria. Yo, además, no voy a citar casos porque sería de mal gusto, pero editoriales muy potentes han presentado y no se lo han dado. O sea, que no... no eh, te da como una cierta entidad, pero yo creo que no es decisivo a la hora de, de la selección. Lo que he dicho es la calidad de tu propuesta. Vale. Eh, jo crec que són els dos anys mínims i la coherència amb com tu presentes mm -hmm. la teva empresa mm -hmm. i el que vols fer. Eh, és, és inviable que si no has publicat un llibre per any, demanis un projecte de cinc mm -hmm. i només tens dos anys de vida. Okay. Però okay. si és coherent tu amb el teu tamany, mm, jo, jo okay. no, i això és veritat, eh? no per ser gran està garantit, ni oh. ser per petit està negat. No. Gràcies. Entonces, ¿Para qué es el libre al caso de no soporte. Luego eso es bueno. También lo sabéis. Tendréis que poner en el caso de que se haya seleccionado una pequeña leyenda subvencionada. Bueno, luego hay todo un post que eso ya es para más adelante. Pero bueno, que también está todo perfectamente sistematizado. Cuáles son los requerimientos que tenéis que cumplir en el caso de que la, el libro sea seleccionado. Y lo que he hecho ahora también es ¿eh? los, los currículos de los los currículos de los traductores. Es importante. Si esos son relevantes y son buenos, eso sí que va a contar mucho a, a favor del y de hacer da tu o sea para que la mano de currículos de la gente que trabaja en la empresa la cual sabe colaborado de la empresa y todo eso tengo también currículums preparados para que también usárselos la mano así vi no son obligatorios pero incluso los currículums si los podéis rellenar en un, en, en un formato europeo que es muy fácil son dos hojitas facilita no es obligatorio pero todo lo que sea facilitar el proceso de bueno de, de selección es, es bien recibido por la por la gente Més preguntes? Doncs empaquetem. Doncs. Uh, moltes gràcies, Joaquim, per haver-nos uh, acollit des de l'àrea del llibre per fer aquesta sessió. Sempre t'agrada combinar els supranacionals amb els nacionals. Gràcies, Augusto, sempre és un plaer tenir-te. Sí, venirte, venirte a casa i fer el, el bolo tour en Barcelona per aquesta convocatòria, però especialment jo crec que he d'estar molt agraït a la Laura perquè jo he apuntat cosetes que ha dit que són absolutament de generositat absoluta respecte a donar-vos consells si us hi voleu presentar. Però us he donat truquillos, petitruquis d'allò de, de cuina que han sigut molt molt molt, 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 molt útils de com millorar la vostra candidatura. Per tant, moltes gràcies, Laura, per sobretot ser generosa no tallar-te ni un pèl, jo crec que ha sigut estupenda, perquè has dit coses d'aquelles de, des del punt de vista del fracàs i de l'èxit i sobretot, una mica, i això dir que m'agradava molt des del rigor en aquest de dir portem-ho bé, la lletra ben feta des del principi que ja els maldecaps vindran després uh -huh. si ho okay. puguis evitar, evita-ho uh -huh. doncs uh, gràcies al meu equip sobretot a la Maria Sol que ha posat en, en Sol solfa tota la documentació teníem més datos jo tenia preguntes preparades d'aquestes de quins són els llibres catalans que s'han traduït al llarg de la convocatòria en altres idiomes, els tenim no podia faltar la plaça del Diamant, clar, <laughs> però ho dic perquè, clar, quan sabem que es troba el croata, doncs ens interessa, però en tenim d'altres. Uh, altres autors com el Jaume Cabré, per exemple, o, o el, el Marc Pastor, vull dir que aquestes coses les tinc perquè de cara a qui pot estar aquí jo ho preparo. També tenia xifres. Tenim, si ho demaneu, els links a on trobar el llistat d'aquests premis uh, europeus de literatura, perquè això és una pregunta òbvia. Escolti'm, si jo vull tenir punts extres, on puc saber quins són aquests premis eh, per anys? Però... També tenim uh, per països quins han sigut, les habituals que s'han presentat i quins llibres han sigut eh, amb els PACs d'aquests de 3 a 10 adjudicats i a quins idiomes s'han traduït perquè veieu eh, que amb les tendències, també els autors perquè a els autors amb literatura també va per modes eh, no ens oblidem, tot això està disponible ens escriviu i us ho fem arribar ja ho sabeu. Jo tinc una pregunta sí. eh, els autors catalans poden accedir a premi la Unió Europea? jo diria que no n'hi ha cap, no? No, no, no. aquí m'has mal Me'n referia a la convocatòria, quan he dit quins són els llibres que han sigut sí, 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 sí. traduïts. No, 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 no entès. entès, bé, però, però m'ha sorgit ah. l'inquietud. La... Sí, clar. És si quan... és llista, si és llista oficial, la meva sí, resposta... Dir, no hi ha Alm... cap, o sigui, jo diria que no hi ha cap guanyador... Claro. aquest és una altra, jo crec. És que jo diria que el català me... no... Sentit, sentit comú, llengua oficial, s'hi poden presentar. A la pràctica no n'hi ha cap. A un autor català, o algun editor d'aquí sap Porque com presentar una... un autor català a sí. Premi? Lo que es claro es que no se puede eh? rellenar el formulario en catalán, eso seguro. O sea, poder rellenar los formularios en recomendablemente en no, las catalán. lenguas, tata, ta, ta, vale. Pero te, la, la, Constitución nos protege para rellenarlos en las lenguas de los países participantes. Es decir, que pero que ca no, eh? rellenar en catalán, no, eso lo no sé. Pero ¿por qué no un premio de literatura catalana? Yo, pues, no. yo pues, diría que sí. Amb tants anys que estem fent estratègies per aconseguir el Nobel, que anem canviant els autors, canviem. Uh, ho dic perquè des ja de que era petit i vaig d'abans, això, per aconseguir, no sé, el, claro, premio... esprit journal no, Porcel, Quan enviem que tinguem que canviar. Ehm, fem una estratègia per aconseguir algo que és bastant més fàcil, crec jo, que és un premi. No, noostante Augusto... sí, a Gustavo. Sí, per que mesjan cada any, eh? De paísos. Sí, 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 per això. Ha, comentat abans que era a través del ministeri, no, que se feia aquesta proposta, o sea, cada cada, cada país. No. Vamos a i eso és es algo que estavem promouviendo molt i tu le le coneixes. Nosotros, insisto, puntos nacionales de información, órganos de gestión, brazo armado de la Comisión. Les gusta esta expresión y yo creo que es oportuna. Pero luego todos esos documentos tienen un proceso, un proceso muy largo. ¿eh? El proceso del de nuevo documento del 1420 empezó a generarse casi en el 2010. Ese es el momento en el que hay que eh, dar la, la batalla. ¿Cómo se da la batalla? Esa es la pregunta. Bueno, pues se da la batalla a través de los canales ad hoc para ello. Los lobbies, que están todos en Bruselas, que son de todo tipo de perfil, de todo tipo de pelaje y que es una, una, digamos, una, una, una buena manera de, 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 de canalizar. Pero luego hay los comités de gestión. En los comités de gestión están los representantes de los países. Los representantes de los países en España son nuestros colegas ¿eh? que están en nuestra misma dirección general. Y de hecho, en la última jornada informativa de ciudadanía, le invitamos para que pusieran cara a quién era la persona que eventualmente podía ser la receptora. Es verdad que hacer eh, una, una consideración de una sola persona no va a tener ninguna posibilidad. Es cuando el colectivo sea más potente y tenga más músculo y más embargadura, mejor. Porque luego, en esas reuniones de comité de gestión, lo que buscan es alianza con otros países. España tiene una propuesta, pero si está con otros países, tiene más facilidad de que, sea, de que, de que fructifique. Y entonces, tú sabes que el nuestro de su cultura es Benito. El vuestro es esta nueva chica que está sustituyendo sí, sí. a, efectivamente, yo creo que... Y le he propuesto a nuestro en el, el programa su programa Cultura que venga a la próxima reunión, pero mejor dicho, a la próxima jornada informativa, para decir, yo soy el representante del Comité de, del comité de Gestión. Y estoy abierto eventualmente a recibir vuestras propuestas para hacer un documento, eh, en este caso, que eh, refleje la posición eh, de este colectivo de este colectivo en España. Y punto y aparte, y una pequeña anécdota y a lo mejor puede ser eh, gracioso para, para clausurar. Ese nuevo documento que dije que se había puesto en marcha antes de que fuera el periodo 14-20, estuvo, hubo una, hubo una consulta online, ¿tú recuerdas? ahí Y ahí sí que podía intervenir quien quisiera. Y se publicó ¿Eh? Se publicó y se dijo eh, y se, en, en, la, en la web donde se decía, estos países han eh, significado este tipo de eh, eh, temas o inputs, y, y ahí sí que se podía ir eh, se podía ir eh, individualmente. Y recuerdo una señora que luego conocí en una de estas jornadas catalanas, eh, perdón, en, esta, en estas jornadas eh, aquí en Barcelona, que ella tenía un un, un proyecto de vexología que nunca había oído hablar lo que era, que es el estudio de las banderas. Y ella hizo una reflexión y me di cuenta que cuando vi la lista de las reflexiones, consideraciones, sugerencias que se habían hecho, desde España estaba la suya, la había hecho ella solita. O sea que, digamos que, que lo que decíamos, que la comisión no se saca de la chistera los nuevos programas, esos documentos eh, nacen de una inquietud que cuanto más general sea, mejor y que tenéis que saber cuáles esa es la manera de hacer llegar, de canalizar, bueno pues vuestras vuestras reivindicaciones. Entonces sí. Pues gusto muchas gracias. Uh, nosotros te, trabajaremos por lo que nos toca um, para hacer lobby, para enviar a ese representante nuestra mejor candidatura uh, que tenemos de sobra uh, y lo trabajaremos. Gracias a todos por participar, para encuesar si útil y sobre todo sí sí. Uh, relleneu l'enquesta. No passa res si ens dieu coses lletges. Ho acceptarem. Uh, així es millorarem i després estarem guapos la propera. Uh, gràcies, Laura, sobretot, uh, perquè és, ha estat estupenda. Ens veiem a la propera ocasió. Gràcies a tots.